Hola a tothom, cavalls del vent memorable, una experiència que us vull compartir després d'haver-lo acabat, 7 dies a molt de gas. Se n'aprenen moltes coses i una de les més boniques és el coneixement d'un mateix. Qui ets, què hi fas aquí, què has vingut a fer. A part de molts plantejaments i molts objectius que hi ha, les petites coses són les que marquen la diferència. I d'aquí me n'emporto moltes coses, però es pot definir amb dues parts. Una és la foto d'un moment del recorregut que cadascú és la seva, jo tinc una particular, i la segona és una frase que és la frase mestra per començar a caminar a la vida. Davant de qualsevol pregunta, primer de tot, qüestionar-nos i, en segon lloc, OC, i en tercer lloc, gas. Visca els cavalls del vent memorables 2020, primera edició de moltes. Gràcies.